Benvolguts, estudiants de l'Octaviana. És un plaer per mi presentar-vos aquesta obra que han fet des de primer de l'ESO, en teatre. Les coses poden sortir bé o malament quan estem en directe, però el que ningú nega és que aquest grup ha fet un esforç tremendo durant 4 mesos. I per mi aquest ja és un èxit, aquest desentrenament. Podrà sortir bé, podrà sortir mal, però sisplau, crec que es mereixen un gran respecte. Res més a dir i ja comencem en l'obra que hem preparat, que és una mica diferent, per Sant Jordi. S'anomena La Vall de Gerudo. Bon dia, estimats i estimades estudiants de l'Institut Escola Octaviana. És un plaer per mi explicar-vos una història. Una història que va passar fa molt de temps. Tal vegada us heu preguntat quin és l'origen de la història de Sant Jordi? Bé, doncs avui... Però tu què estàs fent aquí? No veus que és la nostra obra? L'obra de primer d'ESO? Que sí, que ja sabem tots que ho va fer molt bé fa un any i bla bla bla, com sempre, la mateixa història. Dracs, princesa, roses... Va, vinga, fora d'aquí. Però com t'atreveixes? A la poderosa bruixa Tituba, que va ajudar a derrotar el drac que va atacar Roquetes, donant-li l'espasa màgica a la cavallera. Això no pot ser, de veritat. Ale, ara molt millor. Bon dia, estimats alumnes. Aquest cop no anem a veure la típica història de Sant Jordi. I no, no sóc la narradora, sóc una alumna amb poders màgics. Els meus poders em permeten veure visions i he tingut una visió d'un fet horrible que afectarà els meus companys. Us ho mostraré, us endinsaré dins del meu somni. Ombres negres semblen la guaitana de la Vall de Gerudo. Aquest any, joies literaris de la nostra llengua es acompanyaran per enriquir la cultura lingüística, com la plaça de Diamant de Mercè Rodoreda, o el quadre gris de Josep Pla, o el meu favorit per a la Sant Jordi, una rosa als llavis de Joan Salvat Papacer, que aquest any és el seu centenari. Aprofiteu aquest curs, no tinc por, que interessant que es posarà. Quin pal començar de nou el curs? Hauries de valorar que
que el mestre és educació. A les meves terres, per desgràcia, no tenim. Classe, com a delegada, prometo fer tot el que aconseguirem que la vall de Ferrer sigui més gran. Segur? Aquí? Allà de la civilització al mig de hores com dia rere nit a professors? A més, sí, tranquil·la. Ja s'ha dit a la delegada. A més, penseu que aquí és un lloc on podem aprendre i conviure en família, encara que no tinguem aquí almenys aquí sí. Per això t'he simultana, meva nena, sempre veient la carbona. Bon dia, companys científics. Bon dia! Bon dia. Avui, a classe, tractarem la reencarnació a través de mostres d'ADN trobades a cossos sense vida. Uau, que guai! Cadàvers! Ai, calla! Mira el que em faltava. Profe, me'n vaig corrent. No tingueu por i gaudiu. És el secret d'un antic drac de l'edat mitjana. Les van trobar les mineres tetes de concretes. Si tenim sort, li podrem retornar una vida a la criatura. Interessant, professor. Una vida que el drac és una opció molt interessant. Però tenim que anar amb precaució. Retornar-li la vida al drac de Sant Jordi pot portar a llegudos i recaure les mans equivocades. El legendari drac. Nois, ahir a la presentació dels professors he tornat a sentir forts vals de cap, fins que no experimentava. Ombres negres semblen aguaitant a la vall de Ferrer. S'ha investigar les premonicions dels humans. Semblen incertes, engañarem i a l'exemple de los dracs. Bueno, però aquest noi, qui és? No sé. És nou a l'internat. Ahir la directora em va comentar que va aparèixer fora a la vall de Ferrer, inconscient i amb una gran fadilla de pit. El van atendre i el van ficar a la nostra classe. Què ens toca ara? I aquí? Com la professora aquesta era una nova, té pinta de bruixa o alguna cosa així. Carmencita! Però de bruixa mala dir, de poder saquers dolents, no pas coses teus. Com? Tens poders? Obvi que no, no soy una broma, ja la coneixeràs. Què dius tu ara de? Carmencita, no podem confiar en ningú, només em va dir que va tenir una mala premonició. Va, no, el tot i tu, acabem de començar el curs. Ja heu escoltat a Mira, no teniu per què preocupar-vos només. Benvinguts, alumnes. Avui ens endinsem en la màgica llengua del llatí, una llengua que la qualifiquem com a morta, però que és dolenta d'amor. Tu, estimada Mira, rosa, preciosa i ànima de la realesa. Princesa, com? Jo estoy aquí, Es va desenvolupar a Roma, el lacho latiu, i no és una llengua morta, només necessita una llengua molt més jove, molt més bella per reviure. Mira, estàs bé? Nois, m'irroguen en tot. Sembla descontrolat. Què li passa al rare? Sembla posar. Està encantat, també m'està controlant. Ja ves, sembla que l'està entrant. Crec que necessita ajuda. No, que va, jo estic bé. Segur? Sí. Com no ho sembla? Vamos, no parem, vamos, guard, no ens rendim. Vamos, no parem, vamos, guard, actitud i constància, va. Profe, tinc dolors dels burpis des de les 5 del matí. Profe, no puc més, no parem, va. Ei, vau veure el comportament de Gabriel ahir? Com se li va costar la vida? Em comença a preocupar aquest curs, no m'ha sigut sentit segura. Quan es va tocar la promoció de llatí, vaig quedar com pacificada, no podia reaccionar. Tranquils, nois, aquesta tarda tindrà meu l'equip docent. En parlaré del cas. Em temo que no servirà de res. A la Benedictí està entrant una gran força molt fosca.
cobrar vida, reencarnar el malvat drac de Roquetes i acabar amb la vall de Gerudo. Per això necessito la rosa més bella del regne, aquesta preciosa amera. Necessito la rosa de Llarudo. Estàs boja, boja malvada. Ja sabia jo que no les de fia quan et van portar. No et sabran aviat el que trames. No t'ajudaré en el teu malvat pla de reencarnació. Molt bé, tu m'has obligat. Cararico coquiric. Per fi el drac de Roquetes ha cobrat vida. Ves i destrueix la rosa de Llarudo. Ves i mata Mira i tot el que es posi al teu camí. Sóc el drac més malvat de tot el temple! Que m'ha pagat de la meva feina. Treballa de nit en un internat i netalla tot el dia a la justícia de la sala que Escolta, no escuches, que son incondiciones no dormir. Así en conclusión le podemos aquí hablar. Sí, massa, tranquil·litat. Escolta, per així qualsevol es pot enganxar amb el fil. Sí, d'aquests alumnes esperen qualsevol cosa, són entremaliats. Oh, per amor de Déu, ja està el pitjor de Luisillo i els seus amics. Vinga, tireu a dormir. Desesplade, encara, agafem el telèfon, se s'esplade, encara, agafi. Aquí el drac. Necessitem la rosa del regne. Amira! On és Amira? Bueno. Noi, sé que ho veieu, però està passant coses molt rares a l'internet. Les coses mans de la professora de llatí, les promocions que molt, tot podria ser la seva. No sigueu gallines. Ningú s'atreveria a venir per nosaltres, sinó que uns del tombo. Ai, a mi Crec que ens hauríem de mantenir units. això em dóna bon estrès. Només vull anar-me'n d'aquí, t'import i el setat. Tranquils, nois. Ahir vaig parlar amb la directora. Ens ha demanat que no ens separem del trajecte de les classes a les habitacions. Vull buscar resposta a tots aquests professors de certesia, com per exemple, on es van un dos hores que va a classe de català. Deu haver estat l'assessiu assassinat d'ahir. És veritat, on és Galonor? Aquest noi no m'ha agradat des del primer moment. Et miro molestant. Ja mira, com que et fas alguna cosa, no penso consentir. Bon dia, estimada classe. Com Bon dia. Bon dia, la catalana. Tu què creus amb tot el que està passant? Mireu, nois, entenc per tot el que estem passant, per tot el que està succeint. Per això, avui vinc a portar-vos la solució als vostres problemes. A com crear un món diferent, al món de la literatura. Què passa? Que llegir no soluciona tot. Llegir no val pel res. T'equivoques, jove. Llegir us donarà tots els poders que vulgueu ser. Llegir us obrirà les portes del món per crear un món diferent. Què penseu? Que Mercè Rodoreda no va voler escapar a la literatura perquè es va casar amb el seu oncle o anar-se a França per la Guerra Civil Espanyola? Ella va poder escapar amb les cartes que li donava Armand Oriols, creant els personatges de la plaça de la Columeta del Diamant. La literatura és màgica, no té límits. Us en recordeu del llibre de Sant Jordi a Roquetes? Amb la literatura, la princesa va poder escapar de les urpes del drac. La princesa va poder escapar de les urpes del drac. Estudiants de Vall de Gerudo, això és una emergència. Es parla de la directora. Una ferotge criatura està sota pels nostres passadissos. Lamentablement ha acabat amb la vida de l'inspector de la policia i ha llamat els professors que han intentat frenar el seu avenç. Repeteixo, és una emergència màxima.
estimats alumnes, potser us sorprengui la meva veu i us entristeixi saber que com és possible que la professora de llatí estigui darrere de tots aquests crims. Bé, encara teniu una última oportunitat. Lliureu-me amb la bella princesa Damira, o tots morireu. Si intenteu evitar-ho, que comenci el joc. I defensar-vos en tot el que passa. Per això ens separarem a les habitacions per guanyar el màxim temps possible. Carmencita, tu t'aniràs amb la Diana. Sumaru, tu t'aniràs amb la Mira per protegir-la amb els seus poders màgics. Yaela, tu vindràs amb mi. I els altres amb la bussa de Carla d'Educació Física. Ràpid, ràpid! La meva puresa? Quina puresa? Oh, Mortadini, tu que tot ho saps, en les teves visions, què veus? Un conte amb tu. Sang de la realesa. Ets la presa perfecta que li falta a Rania per encarregar el mal de la humanitat. Com? Descendent de la realesa? De l'autèntica rosa de Sant Jordi? Rami, Sumaru, Rania és aquí, som aquí, què he de fer? Agafa les meves mans. La professora de català va dir que amb la literatura la princesa va poder escapar de les urpes del drac. Això és el que necessitem literatura. Només la literatura correcta podrà invocar el veritable esperit de Sant Jordi. Rami, Sumaru, ja som aquí! No, Sumaru, Habibi, no, sisplau, no! Per fi, la bella princesa, l'ànima pura, la descendència de la rosa de Sant Jordi. Acabaré amb tu per tornar a instaurar el mal en aquest regne. Va, Ganondorf, acaba amb ella. Per què has vingut? Per què has vingut? Per què has vingut a Florites Liles i han dit llurs olla, amb basses a les roses? Mireu la noia que us guanya l'esclat, vella i pubilla, i escura de rostre. De tant que es juga, enamora el seu pas. Qui no la sap, quan la veu s'enamora. Per què has vingut jo, ara et torno a estimar. Dirà el temor i encantarà la vostra. Filleta meva, ja estem aquí, el pare i la mare. Mare, pare! Ara sí que estem tots ja. Ahora textos. La literatura usa tota de la cruel realitat que ens transporta la felicitat. Estimats estudiants, he trobat la solució a tots els nostres problemes. Amira es va refugiar al llit i va poder escapar de tots els seus mals. Pues bé, si no podem fer tots, no podem deixar una civilització habitar les pantalles. Dames i cavallers, regaleu llibres i roses. Feliç Sant Jordi. Gràcies.